La ploma culta amb Jacqueline de Tortosà. I avui, a la ploma culta, us parlaré d'un artista, d'una traductora, d'una escriptora, d'una novel·lista, d'una maliendre de la cultura catalana. I defensaré esta postura a continuació. Se tracta de la gran Maria Aurèlia Capmany. Avui, com he dit, parlaré de la Maria Aurèlia Capmany, però no només parlaré d'ella. No puc parlar de la Maria Aurèlia Capmany sense parlar de la relació que tenien en Terence i Moix, sense parlar tampoc de Benet i Jornet, i sense parlar tampoc com faig a cada secció, com vaig fer cada secció la temporada passada i com faré fins a fi dels dies de David Vilaseca. La Maria Aurèlia Capmany és una gran figura, com veureu, molt important en la literatura catalana, però molt important també en la història del feminisme a Catalunya. I avui parlaré d'això, parlaré de la seva aportació al feminisme i de retruc a la lluita LGBTI. I també vull parlar d'algunes obres i, entrant en això del feminisme, parlaré d'un mite, del mite de l'Àngel de la Llar. I també us parlaré, com he dit, de la seva relació amb Terence i Moix, i a través d'això veureu com la Maria Aurèlia Capmany no era només una boníssima traductora, escriptora, agitadora cultural, sinó també una boníssima amiga. Era la millor amiga que tota gai vol tenir i, per tant, jo la considero la maliendre de la cultura catalana del segle XX. Comencem. Maria Aurèlia Capmany naix a Barcelona el 1918, de fet, l'any 2018 se va commemorar l'any Capmany i li van fer com molts homenatges, li van reeditar obres. Una obra, per exemple, de la qual parlaré avui, que és Quim Quima, se va reeditar llavors. Mor el 1991 i el llegat seu i del seu home està a la Universitat de Tarragona. Val? Jo, la Maria Aurèlia Capmany, la vaig conèixer, i el seu marit també, el Jaume Vidal Alcover, bé marit, no estaven casats. Però els vaig conèixer perquè vam fer un viatge a Venècia. Vam fer un viatge a Venècia que va ser meravellós, va ser increïble. Una parella encantadora, molt moderna, molt oberta. I la Maria Aurèlia Capmany venia d'una família ja una mica literata, no? Perquè era filla d'un folclorista molt important. I per l'amor que sentia el seu pare, el folclorista Capmany, per la llengua catalana, això li va transmetre a la filla. I ella també va ser una activista per la llengua catalana. Per exemple, pocs mesos després del cop d'estat del 23F, uns espanyolistes van fer un manifest, el manifest del 2300, i ella va ser una de les persones que va contestar més aquest manifest en contra de la política lingüística que s'intentava portar a terme en aquell moment. Tot i així, ella tenia aquesta visió catalanista, però des de l'esquerra. I això també la feia confrontar en el pujolisme. I per això, abans, fora d'antena, em comentàveu que havia sigut regidora de Cultura. Sí, va ser regidora de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, una de les primeres, entre el 83 i el 91. I, de fet, va impulsar molts projectes culturals a Barcelona. Llavors, nosaltres també abans m'ho dit, com és que era del PSC, si és un partit espanyolista i això. L'any 1976, la part catalana, que després va formar el PSC, que es deia Partit Socialista de Catalunya Congrés, defensava això. Els socialistes assumim plenament la lluita per la llibertat de Catalunya, convençuts com estem, que l'alliberament nacional està estretament lligat a l'alliberament de classe. Els socialistes de Catalunya propugnem com a projecte desenvolupar, potenciar una col·laboració estreta amb la resta dels països catalans, conscients que els vincles socials, culturals i històrics que ens uneixen fonamenten un marc nacional, projecte que es podrà concretar en les institucions polítiques comunes en el moment que així resulti de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Això el a veure, s'haguessin hagut de canviar el nom. Ara s'entén. No tenen res a veure. Totalment. Ara s'entén perquè la Maria Aurèlia Capmany estava allà i era defensora de la llengua i defensora de la unitat nacional dels països catalans, inclús. Va. Una vegada parlat això, també ressaltar que la Maria Aurèlia Capmany va ser una renovadora del teatre català en l'escola
l'escola d'art dramàtic Adrià Gual, no? Això va ser en col·laboració amb en Ricard Salvat, home de teatre de Tortosa, i també va traduir del francès, per exemple, a grans autors com Balzac, com Proust, va fer una traducció de la Recherche, moltes traduccions de l'italià, per exemple, va traduir a Italo Calvino, inclús a Pier Paolo Pasolini, a Cesare Pavese, a Pirandello, tots els grans autors italians, i una de les millors traduccions que va fer la crònica dels pobres amants de Vasco Pratolini, és una traducció perfecta, és a dir, una dona, com veu, una agitadora cultural, que va fer una tasca increïble. Doncs no només va ser una gran agitadora cultural, sinó que va ser la persona que, sota la seva influència i dues dècades després de la seva publicació a França, va fer publicar en català El segon sexe, que és un punt de referència obligat per al pensament feminista occidental, una obra de la Simone de Beauvoir, que és la base de la segona onada del feminisme. Ella va ser molt fan de la Simone de Beauvoir i, de fet, se les compara molt, no? La Mariola Campmany és com la Simone de Beauvoir catalana. En esta obra, la Simone de Beauvoir s'allunyava de les tesis essencialistes de la concepció tradicional de la dona i aboga per la teoria de que la dona no neix, sinó que es crea. Llavors, l'obra de Simone de Beauvoir és la recerca del fonament històric i biològic d'aquesta alteritat, de l'alteritat de la dona vista com l'altra des de la mirada masculina. Llavors, això és importantíssim. Això és importantíssim per diferents raons. En primer lloc, és importantíssim per a comprendre la seva obra literària. Per exemple, puc parlar d'una novel·la de la Mariola Campmany, que és Feliçment, jo sóc una dona, en què hi ha una protagonista que es va adaptant a les vicissituds que com a dona va trobant a la seva vida. Hi ha la idea de l'àngel de la llar. La idea de l'àngel de la llar és la idea de que la dona ha de ser com la vetlladora de la casa, la de tenir el rol de les cures, no? que era la figura que la dona tenia durant el franquisme. Per exemple, la secció femenina de la Falange, no? Que era l'organització de masses femenina, deia això: hay que volver a poner al hombre los pies sobre la tierra. Y para la mujer, la tierra es la familia. Por eso, además de darles a las afiliadas la mística que las eleva, tenemos que apegarlas con nuestras enseñanzas a la labor diaria, al hijo, a la cocina, al ajuar, a la huerta. Tenemos que conseguir que encuentre allí la mujer toda su vida y el hombre todo su descanso. Val, doncs ella critica això, critica la figura de l'àngel de la llar i ho fa en este personatge que és la Carlota, que és la protagonista de Feliçment, jo sóc una dona, és una desgraciada perquè el senare pues, diuen que és una fulana, no sé què, i ella, d'aquest sentiment, d'esta alteritat, ella ne fa un poder, transforma aquesta subjugació i la converteix en identitat. Mireu, per exemple. Un dia a la setmana tenim l'obligació de rentar-nos el cap amb aigua ras per defensar-nos dels polls. Naturalment, era un dia dramàtic perquè moltes noies xisclaven com condemnades amb l'aigua ras. Jo, en canvi, el resistia bé i això em donava fama de soferta. Vaig adquirir ben aviat fama de soferta i virtuosa. Em vaig aprimar i vaig créixer que sobrepassava totes les companyes. I va ser allí, entre aquelles dones vestides de blau, amb les toques d'ales bategants, amb la comunió diària i la fam que s'estenia lentament per les venes, que vaig descobrir el meu poder. O sigui, a través de tota aquesta opressió que sent, de l'àngel de la llar, això ho converteix en un poder. Volia afegir que la idea d'àngel de la llar, que ella, per exemple, a Feliçment sóc una dona plana, no se la inventa, sinó que la idea de proposar que les dones assassinessin l'àngel de la llar, de fet, que és la idea que es defensa a la novel·la, no? Assassinar aquesta concepció patriarcal de la dona, això, la Virginia Woolf, el 1931, en una conferència, ja ho anticipa, no?
La Virginia Woolf és una altra de les grans influències de la Margarida Campmany, una influència importantíssima, com veurem a la següent novel·la que vull comentar de la Margarida Campmany, que és Kim Kima. Aquesta novel·la és una novel·la que és un calc, pràcticament, i ella ho explica, la Margarida Campmany ho explica al pròleg, d'una novel·la de Virginia Woolf que es diu Orlando. Aquesta novel·la, Kim Kima, que la van reeditar, com he dit al principi, l'any del centenari, parla d'un personatge que va transitant durant la història de Catalunya des de l'any 1000 fins a la Guerra Civil i va canviant de gènere arbitràriament. És un personatge com immortal i en aquest sentit me sembla inclús que és una novel·la, podríem dir una novel·la trans, pràcticament. Una novel·la inclús transfeminista, però que congenia molt en aquesta idea no essencialista de la segona onada del feminisme, que la dona no neix, sinó que es crea. Ara llegiré un fragment de Kim Kima, molt curt, en què parla d'una transició, d'una de les moltes transicions que fa, en aquest cas de gènere dona a home. Kima se'n va tornar a casa convençuda que ningú no podia ajudar. Recordava aquell temps que havia estat feliç de ser una dona que no és responsable de tots els mals que hi ha en el món. Però mai no havia imaginat que ser una dona volgués dir no poder respirar, no poder moure's, no poder caminar pel carrer, no poder pensar, no poder decidir mai res. Va recordar l'espai obert, immens de la vida, i sense rancor, sense malvolença, va deixar al costat del llit la dichosa cotilla de color rosa, plena de barnilles i puntes, com una papallona gegant. Va abrigar-se bé amb una ampla capa de llana i va sortir al carrer, disposada a tornar a començar la lluita. Comptat i debatut, culpable o no, la vida de Kim valia el risc. Aquí veiem com este personatge passa de Kima a Kim, en part perquè des de la seva identitat femenina no encaixa en l'obligació de la vestimenta que li fan portar, que és una cotilla rosa. Això encaixa perfectament també en la mateixa personalitat de la Margarida Campmany, que era una dona que es presentava a la societat doncs, en una actitud masculina, fent coses que tradicionalment doncs, estaven reservades als homes. Se presentava, jo no sé si heu vist aquella imatge de la Margarida Campmany en un puro a la boca, que és una imatge totalment masculina, és una provocació, i encaixa en això, una mica parla del desencaix entre el gènere i l'expressió de gènere. I això és molt modern, això és prequeer, i això feia que ella entengués perfectament els mariquets i que fos tan amiga íntima de Terence Moix. Ara continuarem Terence Moix i la seva relació amb Margarida Campmany, però abans vull comentar un fragment dels Homes i els dies de la Vila Seca i el compararé amb Kim Kima de Margarida Campmany. Val? El fragment de David Vilaseca fa així. Dormo amb gent per deixar de ser jo durant una estona. Per canviar de David i veure com és el món des d'una altra perspectiva. David Vilaseca. La manera de transitar del David Vilaseca és mitjançant el sexe, a diferència del trànsit que té Kim Kima, que és un trànsit més intel·lectual i més reflexiu, més d'acord en la segona onada del feminisme i no en les teories queer i dels afectes, com David Vilaseca, que són una cosa més marrana. I ara ja, finalment, el que parlaré és una cosa que he anunciat durant tota la meva intervenció d'avui, que és la relació que tenien de Marí Liendre de la cultura catalana. He de dir que el terme Marí Liendre és un terme castellà que indica una dona que agrada molt d'envoltar-se d'homes homosexuals. Segons l'argot bord català,
El terme català seria marillufa, però és veritat que aquest terme no ha tingut massa èxit fins al moment. Per a exemplificar l'amistat que sentia Mariana Campmany cap a Terenci Moix, més que una amistat, era com una relació materno-filial. Més que una relació materno-filial, era com una relació lèsbica entre una Butch, que era la Maria Aurèlia Campmany, i una Fem, que era la Terenci Moix. Podria ser que fos una relació lèsbica tal com tu l'expliques, però sí que és veritat que hi havia un component d'edat. Llavors jo diria que hi havia una relació de mami. Sí, però una mami que era bastant dadi. Aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia d'esta relació. Tal com diu el Quim a la novel·la Quim Quima, diu la Mariana de Campmany que el personatge va arribar a la conclusió que l'amistat era una de les manifestacions més esplèndides de l'ésser humà. Ara veurem fins a quin punt la Mariana de Campmany era bona amiga. I per a fer-ho, ho exemplificaré en un episodi que va passar arran de l'estrena de la primera obra de teatre de Terenci Moix, va ser la primera i l'última, i que es diu Tartan dels micos contra l'estreta de l'Ensanche. Aquesta obra de teatre va ser estrenada al Teatre Romea l'any 1974, va ser una bomba comercial, va ser l'obra de teatre de la temporada. El repartiment d'aquesta obra de teatre va ser la Rosa Maria Sardà com a protagonista. Oh. A veure si sabeu qui era el protagonista, el Tartan. Qui creieu que era? L'Enric Major. Equiliqua, era l'Enric Major. La parella de Terenci Moix. La parella de Terenci Moix durant molts anys, durant 15 anys. La protagonista, Rosa Maria Sardà, que és Montserrat, és una dona que va a la selva en busca del seu marit, que el seu marit ha anat a la selva a fer un diccionari català-zulu-català. Allà se trobarà a Tartan, que és un home de la selva, fill d'una goril·la, i que va ser educat pel marit desaparegut i, per tant, parla català. Arriba un moment en què la Montserrat sap que el Tartan i el seu marit van tenir relacions sexuals i que, de fet, el marit li va ensenyar tot allò per amor cap al salvatge. I al final la Montserrat mateixa s'enamora del mateix objecte de desig que el seu marit i també arriba a la conclusió que al final dels seus dies el seu marit va renunciar a tota la cultura catalana i va fer foc en exemplars de la revista Serra d'Or i es va dedicar a traduir i a comentar el cantar del miòfit. Hi ha molts elements aquí, no? Que després, inclús autobiogràfics del Terenci Moix. Sí, sí. El Terenci Moix utilitza els diàlegs d'una manera divertidíssima, fa ús de tota l'estètica camp, és una obra irònica, una paròdia, que és molt divertida. Però la crítica se li va tirar al damunt. La crítica se li va tirar al damunt perquè era un teatre que no anava en la consonància del teatre que es feia a l'època, que era un teatre sense autor, era un teatre col·lectiu, més aviat de caire social. I la crítica va trobar que l'obra de Terenci Moix era de mal gust. Per exemple, que tinc algunes crítiques, no aporta nada nuevo, se recrea una broma facilona y gastada que no ofende a nadie, está construida sobre postulados envejecidos, lástima que Terenci nos tenga que dar lástima, lo burdo, lo ordinario, lo sucio no serán nunca caminos de dignidad teatral. O sigui, la crítica se la va carregar completament, tot i que el públic la va valorar molt. Jo del que vull parlar és la defensa aferrissada que la Maria Aurèlia Campmany va fer del seu amic i la va fer en un pròleg que surt a la mateixa edició, descatalogada completament, de l'obra de teatre. No? I diu literalment la Maria Aurèlia Campmany al pròleg. Quan un amic teu surt a la palestra, un cert públic savi i una bona part de la crítica l'exigiran: A. Que salvi l'escena catalana. B. Que digui coses que no hagin dit ni Brecht ni Pirandello. C. Que no sigui transcendent. D. Que no sigui transcendent. E. Que resolgui els problemes polítics. I F. Que el resolgui al carrer i no al paper. És a dir, ella fa una defensa del teatre, del seu amic, posa de rellevància l'efecte paròdic i com això és molt important també en la cultura catalana. És a dir, era una dona totalment oberta de mides, no? I això també ho fa al fons des de l'amor cap a Terenci Moix. I ja, finalment, només us volia dir que en este paper de Marillufa
La Maria Lola Campmany el que va fer també va ser posar en contacte diferents personalitats i personatges de tendències homosexuals, tant sigui literàriament com d'altres maneres, a que no sabeu com se van conèixer Terenci Moix i Josep Maria Benet i Jornet, els amics de l'ànima consagrada. Ai, no sé, a la discoteca Martins. Tal com el mateix Josep Maria Benet i Jornet explica al Terenci Camelot, que és un text que va fer ell quan va morir Terenci, que està molt, molt bé, parla del seu primer encontre amb Terenci Moix i va ser precisament a l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Guà. Allà, diu, un dia de sobte, el Terenci ja hi era, prop d'una complaguda Maria Aurelia Campmany, centre d'atenció, bracejant de manera desinhibida i exhibant referències fílmiques o literàries que intercalava entre penjaments sarcàstics a personatges coneguts i elogis apassionats a eminències desconegudes. Jo em mantenia apartat, inadvertit i gris, però coneixia aquella cara. De què? Ah, sí, de col·legi, dels escolapis. Me'n vaig adonar i immediatament ho vaig oblidar. Durant molt de temps va ser com si la primera vegada que l'hagués vist hagués estat allà, a la cúpula. És una cosa bastant interessant i demostra este paper clau, este paper de frontisa, este paper de marillufa de la Maria Lola Campmany, que la converteixen, jo crec que una figura central de la cultura catalana del segle XX.